Bon dia, pedagogs i pedagogues. Gràcies per venir. Em dic Elsa Mas i sóc la cap d'estudis de l'Escola Joan Maragall de Santa Pau. Com ja sabeu, esteu aquí per la plaça de pedagog que ha quedat vacant. Per conèixer una mica l'escola, us explicaré el seu funcionament i com hi treballem. Dins de la nostra escola fem servir un mètode alternatiu que es diu la màgia de llegir i escriure. Aquest mètode es du a terme des de P3 fins a primer de primària i consisteix en aprendre a llegir i escriure a partir de pictogrames. Què són els pictogrames? Els pictogrames són símbols i dibuixos que expressen paraules. El primer que fem és introduir els noms secrets a P3. Per exemple, aquest símbol vol dir el nom d'Irina. Tots els nens tenen el seu símbol que significa el seu nom. A P3 també introduïm la primera lletra, que és la I. I més pictogrames amb símbols perquè ells, tot i no saber escriure, sàpiguen expressar-se. Aquest seria el símbol amb la mà de la I. A P4, el que fan els nens és ja començar a aprendre les normes ortogràfiques, com serien el punt, la coma i les majúscules. També introdueixen paraules, lletres, perdó, com són la M, la N, la D, la T i altres. Els expliquem també, perquè vagin arribant les lletres, el conte de les vocals. Les vocals són 5 germanes que viuen en una casa i les lletres hi van arribant i les anem explicant també a partir de contes, com per exemple el conte de l'H. L'H arriba al jardí quan les vocals estan jugant. Elles s'hi acosten per sentir el seu soroll, però no en fa cap. Llavors l'H els explica que ella no fa cap soroll, però que li agrada formar part d'algunes paraules. Llavors els demana que no s'oblidin mai d'escriure-la. També a partir de P4 se'ls ensenya ja a fer frases amb promes, pictogrames, encara no amb lletres. Després, a P5, ja se li introdueixen paraules amb més dificultat, com són la S i la R o sons amb més d'una lletra, com més la N i també la resta de l'abecedari ja. Ara us ensenyaré una mica el funcionament d'una classe de P5 i com llegeixen una frase. I la Júlia va comprar un compte. Què passa en aquest llibre? Sí? Què ha passat? Què ha passat en aquest llibre? Ens hem equivocat amb una cosa. Què ha passat? Us la llegeixo? Mira, jo la llegeixo així. No me'n recordo dels noms secrets. Va, Bernat. Ajudeu-me. En Bernat. I la Júlia van a comprar un llegir. Sí, perquè què passava quan estava la mà de sota? Llegir. Per tant, quin haurem d'agafar? A veure si li tenim. El què? Ah, és que estava ocupat. Ah, ara ho entenem. Ara sí? Estava ocupat, oi? Que se'ns desmunta. Sí? Molt bé. Què ha passat? S'han equivocat. Aquesta frase no es veu gaire bé, però està feta amb pictogrames. Tots els pictogrames que porten el símbol d'una ratlla a sota són verbs. Ells han posat un verb en el lloc d'un nom. Per això els han fet rectificar, però com ja veieu, saben utilitzar perfectament els pictogrames i fan frases com ho farien amb lletres, però encara no els van escriure. A partir de primer, com és l'últim curs on es du a terme aquest projecte, ja consoliden els aprenentatges que s'han fet en els anys anteriors
i els relacionen amb aprenentatges posteriors, com són la comunicació. A partir de segon ja s'utilitza el mètode tradicional, que és el, bueno, és el que ve donat pel Departament d'Ensenyament. Un dels avantatges d'aquest mètode, la màgia de llegir i escriure, és que els alumnes s'estalvien de fer aprenentatges erronis per després haver-los de desaprendre i tornar-los a aprendre correctament, com en el cas del què i com en el cas del qui. Amb el mètode tradicional, quan explica, bueno, quan demanes a un nen que escrigui què o que escrigui qui, ho farà amb C, perquè sempre li han ensenyat que la C sona, bueno, com una C, però al costat d'una A, d'una U o d'una O. Però amb el mètode de la màgia de llegir i escriure, com prèviament se'ls ha explicat per què serveix la Q, per què serveix la U al costat de la E i què passa quan la C va de la mà de la E i de la I, doncs ja t'ho sabran escriure correctament des d'un inici. Un altre dels avantatges és la il·lusió amb el que aprenen aquests nens la lectoescriptura. És a dir, que a l'hora que aprenen s'ho estan passant bé i això es veu. Bé, bueno, fins aquí és de una mica l'explicació de com funciona l'escola. A partir de la setmana que ve farem un seguit d'entrevistes i llavors es farà l'avaluació. Esperem que la persona que sigui seleccionada per entrar a treballar en el nostre centre visqui amb la mateixa intensitat que ho fan els nostres alumnes i que ho fem nosaltres d'aquest mètode. Moltes gràcies.